Jo vinc a comprar el Caprabo d'en Pans perquè m'hi sento com a casa i per la qualitat dels productes. El Caprabo d'en Pans a comprar per la proximitat amb el meu domicili, els preus interessants i perquè amb el meu granet de sorra doncs aporto continuïtat al projecte. Vinc a comprar el que necessito, bolquers, llet pels nens i amb qualsevol cosa, pasta, qualsevol cosa. Bueno, productes de primera necessitat, el que necessito en el moment. I també doncs, el tracte que em donen els treballadors, que molts d'ells ja els conec. I bueno, m'agrada venir aquí a comprar perquè doncs, com la Raquel em sento com a casa. Jo sóc un en Pans lover. Jo sóc un en Pans lover.